A veure, comencem amb una primera jugada que jo crec que marca al començament. Nosaltres sabem que no estan bé a nivell de classificació, veníem de fer un bon partit a camp de l'Atlètic Balears, de perdre, i jo crec que per a l'equip al primer minut començava, o sigui, quasi sortint de vestuaris anant perdent, doncs li han sortit tots els nervis, li han sortit totes les pors, i hem vist un Badalona doncs que realment el Llevant bé ens ha tingut a les seves mans. El que passa que, bueno, és el que intentàvem, arribar sobretot a la banqueta a la mitja part doncs, per donar i fer canvis. Els hem fet i jo crec que l'equip la segona part ha fet una molt bona segona part, molta entrega, amb moltes arribades, però sense definir-les, i bueno, al final doncs, bueno, jo crec que ha sigut el premi de tota la intensitat que hem posat a la segona part. El canvi de Pelegrí ha sigut per lesió o alguna qüestió tècnica? Aquests són els altres. Jo crec que Pelegrí abans de començar el partit s'ha trobat indisposat, res, venint ja per posar-se la samarreta, ha tingut vòmits, diarrees i ha aguantat la primera part. S'ha juntat amb la lesió de Javi Moreno i el que et dic és que els primers 45 minuts ens han passat moltes coses. Jo crec que per la tranquil·litat de l'equip no ha sigut el més adient. S'ha vist en el terreny de joc, un equip que ha crispat, un equip que volia fer les coses massa de pressa, que desguarnia la defensa, un equip que a nivell de classificació ha demostrat el nerviosisme. Sí que la segona part jo crec que han canviat una mica tot, ells han estat una mica més tranquils, amb la intensitat corresponent, millor posats en el terreny de joc i al final doncs, han tingut premi. Més enllà dels resultats, ara mateix, pots dir que l'equip està millor actualment que quan va començar la temporada? Home, clar, si veiem el partit, si posem com a base el partit de l'Alcoià, la diferència és gran, no? Però bueno, els equips també et veuen cada vegada i et tapen més. Avui recordem que estaven jugant contra el Quart, un equip que portava 5 victòries consecutives, un equip que està dalt per alguna cosa. Jo crec que s'ha vist un bon Llevant B. Si està a dalt no és per casualitat. A més, se'ls ha posat el partit molt ràpid de cara i et dic, amb un Badalona molt nerviós en aquells moments al principi del partit. Després, doncs, a la mitja part s'ha vist un altre Badalona i un altre Llevant, no? M'hagués agradat veure el partit 0-0 des d'un inici, des del principi, veient un Badalona doncs, com tots volem veure, no? Com a la segona part. El que passa que et dic, moltes vegades les circumstàncies marquen un partit i jo crec que avui ha sigut així. Aquesta setmana s'ha conegut la incorporació de Casado al cos tècnic, que es busca amb aquest fitxatge. Jo crec que això és una equivocació. Casado no és del cos tècnic. Casado està fent unes pràctiques perquè ell està cursant el curs de tercer nivell d'entrenador per tenir el títol nacional i degut a que ell té relació al club, doncs ve a fer les pràctiques. Només ve 2 dies a entrenar, que són dilluns i dijous, perquè sé que fora d'aquí s'ha traslladat com una incorporació al cos tècnic i ha pogut molestar segons qui perquè es diu que aquí el cos tècnic que l'any passat no va continuar perquè hi havia una mancança econòmica i que ara s'incorpora un altre tècnic. No és cert, no és cert, d'acord? El club està com està i no té possibilitats econòmiques més del que té ara mateix. Rubén Casado està fent les pràctiques i ve a passar a les pràctiques que té que presentar pel curs. Ja que estaran, aprofitarem d'ells, ajudarà a entrenar els porters, a fer el que en aquest bon cas pugui donar-nos un cop de mà, però no s'incorpora al cos tècnic, que queda molt clar perquè és que ja et dic que han sortit suspicàcies des de fora, que ja crec que ja suficientment s'està atacant aquest cos tècnic com per encara continuar-li donant més punxades. Albert, vista la segona part, creus que has pogut recuperar jugadors que fins ara no estaven gaudint de minuts perquè potser no se'ls havien guanyat, com Méndez Canario o Juanma? Jo les he felicitat tant a Canario com a Juanma i a Jaume també, perquè Jaume venia de fer 3 bons partits i ha sortit